Shalom. El número 8 és el sobrenatural, perquè els 7 primers són els de la setmana, els de la natura visible, i el 8è és el que està per damunt la natura. És el motiu de que la circumcisió del nadó sigui precisament el dia 8è, perquè en ella s'obrin per ell les portes del món que està més enllà del que veuen els nostres ulls. I per això el tabernacle va ser inaugurat el dia 8è, després de 7 dies de preparacions que hem vist a la paraxà anterior, perquè el tabernacle connectava tot el poble d'Israel amb el món transcendental i el convertia en el testimoni de que la presència divina hi residia amb glòria i esplendor. Fou molt patent durant els quasi 900 anys des de l'entrega de la Torà al Mont de Sinaí fins a la destrucció del temple. Però això no ha deixat de venir amb nosaltres de llavors ençà, ja que ha seguit supervisant el poble d'Israel molt de prop, en tots els llocs i en totes les situacions, de manera que tots els que ens veuen segueixen declarant que nosaltres som el poble del Creador. Això se converteix en una blasfèmia quan el nostre poble surt de la Terra Santa. Quan diu el profeta Yehezkel, Ezequiel, en el capítol 36, que els pobles diuen són el poble de Déu i han sortit de la seva terra, ja que encara que estiguem a la diàspora, segueixen considerant-nos el poble del Creador. Però nosaltres volem que la presència del Creador, la presència divina, torni a comparèixer al temple amb tota la seva glòria i esplendor. Shalom, shalom.